Traure aigua dels aqüífers de Tarragona per portar-la a Barcelona podria vulnerar la llei 1881 del minitransvasament de l'Ebre i, per tant, ser un frau de llei. Concretament, el professor de Dret Civil de la URB i magistrat suplent de l'Audiència de Tarragona, Sergio Nassarre, ha explicat que aquest frau es donaria en el cas que la llei prohibeixi explícitament la sortida d'aigües del minitransvasament més enllà de Tarragona. Jo desconec els detalls realment del minitransvasament i per tant desconec si estava expressament prohibit o no que l'aigua anés cap a Barcelona. Si és així, el que no pot ser, i llavors seria un frau de llei, és que si estigués prohibit que el minitransvasament anés cap a Tarragona, estaria prohibit també que l'aigua de Tarragona marxi cap a Barcelona, perquè naturalment l'aigua que rebem de Tarragona és gràcies a l'Ebre. Seria frau de llei intentar acceptar una cosa que estigués prohibida davant mà. D'altra banda, el president de la Comunitat de Regants de l'Esquerra, Lluís Pegueroles, ha volgut remarcar en plena eclosió de la problemàtica de l'aigua que les Terres de l'Ebre necessiten cabals per fer front a la sequera. Així mateix ha manifestat la seva preocupació pel que considera una manipulació semàntica quan es diu que Barcelona passa set, tot i que per llei està garantida l'aigua per a l'ús de boca. A mi em preocupa molt, més que de portar aigua a Barcelona o no portar aigua a Barcelona o deixar de portar aigua a Barcelona, me preocupa molt la manipulació semàntica. Me preocupa molt que es parli de que Barcelona passa set i que se vengui el tema de portar l'aigua a Barcelona perquè passen set. No hi ha cap ser humà, cap, ni un ni mig, perquè la pròpia llei d'aigües estableix la seva prelació d'usos de que se pugui negar l'ús de boca. El que jo qüestiono és que quan parlem de que Barcelona passa set, de què estem parlant? I això és el que hem de definir. Perquè si Barcelona passa set d'indústries, per al seu desenvolupament sostenible o no, és un tema. I per tant, mos preocupa aquesta demagògia. Així mateix, Pegueroles ha afirmat que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ha advertit a la comunitat de regants per primera vegada que si continua sense ploure hi haurà problemes en les collites al delta de l'Ebre. La comunitat de regants i el Sindicat Agrícola de l'Ebre també han presentat unes jornades sobre dret d'aigües i la protecció i conservació del medi ambient a les Terres de l'Ebre que se celebraran els propers dies 3 i 4 d'abril al parador del Castell de la Suda de Tortosa. Així, en aquestes jornades s'exposaran qüestions com la participació pública en el procés d'elaboració dels plans hidrològics de conca, el musclos Ebre o la gestió de l'aigua del segle XXI. També s'abordaran qüestions referents a la toxicologia i la salut mediambiental a través de la ponència de Flix al Delta, exposició a metalls a través del consum d'aliments locals, que anirà a càrrec del catedràtic José Luis Domingo Roig.